Bon dia, viladecanencs i viladecanenques, regidors i regidores, alcalde. Nosaltres, d'Esquerra Republicana, fa 5 anys no teníem ni tan sols representació al consistori i avui estem aquí com a segona força de l'Ajuntament. Estem convençuts i convençudes que això és així perquè tenim un model de ciutat. I no és una frase feta, és quelcom que hem anat demostrant al llarg d'aquests anys, que hem anat explicant a la ciutadania, gràcies a moltíssima feina. Aquest cop m'acompanyen 4 companys i companyes, entre ells el primer regidor del Jovent Republicà. Però no només ells, sinó tot l'equip humà que fa gran aquesta família d'Esquerra Republicana. Nosaltres, com deia, tenim un model de ciutat molt clar i és el que ens hem dedicat a fer. I ho podem fer perquè el nostre partit, amb 88 anys d'història, ens permet caminar a espatlles de gegants. Gegants com en Lluís Companys, en Francesc Macià o Natividad Yarza. I de tots i cadascun d'ells n'aprenem coses. També d'aquelles persones que formen part del nostre projecte com a independents, com en Raül Romeva. D'ell n'aprenem el respecte pel medi ambient i de conèixer i la convicció de saber que eines com l'esport són eines fonamentals per a la nostra cohesió social. És per això que nosaltres sempre defensem els nostres espais naturals. És per això que al llarg d'aquest mandat hem presentat propostes per tal que els espais i les ajudes als equips esportius siguin equitatives. També aprenem coses de la Dolors Bassa. D'ella aprenem a tenir present sempre el més fràgil, a tenir clar que aquest país el sustenta la classe treballadora. I és per això que nosaltres sempre defensem i treballem tenint en compte tots els col·lectius, gent jove, gent gran, tots els barris, totes les diferències, fent de l'acció comunitària el nostre eix fonamental en l'acció social. I per això, al llarg d'aquest mandat, vam presentar propostes com l'Anem a 1000. També aprenem coses de la Carme Forcadell, la seva lluita incansable feminista. Ella ens empenya que tots i totes sempre mirem el món amb les ulleres liles. I és per això que durant el mandat hem anat pressionant perquè tinguem present qüestions com l'enllumenat del carrer, que no només beneficia els comerciants, sinó que també faria que les dones d'aquest poble anessin més tranquil·les pel carrer. I, evidentment, també tenim en compte i aprenem coses de la Marta Rovira. D'ella aprenem la tenacitat, la constància, el no aixecar-se mai d'una taula de negociació fins que hi hagi un acord. I és per això que aquest mandat hem aconseguit coses com eliminar els símbols franquistes dels nostres carrers, com salvar les cases de l'Avinguda Generalitat, com canviar la participació ciutadana en els processos urbanístics, com canviar el projecte urbanístic del polígon industrial, perquè no ens vam aixecar de la taula de negociació. I també aprenem coses, per descomptat, de l'Oriol Junqueras. D'ell hem après que cal estimar-ho tot i a tothom. I també hem après que des del municipalisme és com millor podem servir al nostre país. Des del municipalisme. És per això que nosaltres, la majoria de les mesures que hem presentat al llarg d'aquests 4 anys, més del 90%, sempre han estat centrades en millorar les vostres vides, en millorar les vides de cadascun dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta vila. Però també aprenem coses de companys de viatge, d'altres membres d'altres partits, d'aquelles persones que també han de servir de referent, perquè sabem apreciar allò que està bé. I per això aprenem coses com d'en Jordi Turull, una persona honesta i que defensa fins a l'últim escletxa els seus valors. I per això nosaltres defensem els nostres valors en totes les qüestions que fem, en tot. Els valors republicans i d'esquerres fonamenten tota la nostra acció política i la lluita contra la injustícia, injustícia com l'existència de presos polítics i exiliats. Però també tenim en compte la societat civil, aquella societat civil que ens fa gran com a país, que s'organitza, que és tenaç, que és constant i ho fa sempre des del pacifisme, com en Jordi Cuixart, que és capaç de somriure fins i tot al pitjor enemic i que sempre, sempre té en compte el 80% d'aquesta societat, el 80% d'una societat que creu en els valors democràtics. I és per això, perquè hem après d'ell, perquè hem tingut en compte el 80% d'aquesta societat que vol fer avançar aquest país, que avui estem aquí, que avui a Viladecans, malgrat molts no ho creguessin possible, som segona força a Viladecans. I així ho continuarem fent. Així continuarem treballant al llarg d'aquests anys. Continuarem defensant els nostres valors, construint el model de ciutat, perquè ho hem pogut comprovar al llarg d'aquests 4 anys. Hem pogut aportar moltíssimes qüestions. Hem fet canviar paradigmes, malgrat no han sigut aprovats directament en el consistori. Senyor alcalde, continuarem vigilant,
Continuarem atents a qüestions i ombres que encara planen sobre aquest consistori com Inipro i continuarem denunciant allò que no ens agradi. Però també sap, perquè ho hem pogut constatar durant aquests 4 anys, que estendrem la mà allà on sabem que ens podem posar d'acord. Ha de tenir clar que aquests 4 anys no són un xec en blanc malgrat la majoria absoluta. I crec que l'experiència que vostè té el fa conscient d'aquest fet. Nosaltres empenyarem perquè no se n'oblidi, perquè cal construir i fer avançar Viladecans, perquè no s'acomodin en la comoditat de la majoria absoluta. Seguirem treballant, doncs, per desplegar el nostre model de ciutat. I ho farem sent una eina útil. Així doncs, ciutadans i ciutadanes de Viladecans, som la vostra eina. Utilitzeu-nos.